Entrevista als candidats i candidates a l'alcaldia de Sant Pol de Mar. Què tal, com esteu? La campanya electoral no s'atura i un dia més us volem apropar als projectes dels candidats i les candidates a l'alcaldia. De moment els escoltem un per un i el dissabte 20 de maig tindrem l'oportunitat d'escoltar-los intercanviant idees al debat del Parc del Litoral. Així doncs, seguim amb les entrevistes, com sempre, amb en Marc Vidal als controls tècnics, avui amb la candidata a l'alcaldia de la candidatura d'Unitat Popular, la candidata a la CUP, Isabel Llari. Té 53 anys, és psicòloga de formació i treballadora pública de vocació. Sempre ha treballat a la intervenció i la inclusió social i al desenvolupament local comunitari. Durant el mandat 2019-2023 ha estat primera tinent d'alcalde i regidora d'Urbanisme, Medi Ambient i Equitat. Isabel Llari, com està? Molt bé, molt contenta d'estar aquí. Déu-n'hi-do, quins 4 anys! Bé, intensos. Li faig un resum, en 4 titulars. Temporal glòria, una pandèmia mundial, la crisi derivada de la pandèmia, la crisi de preus derivada de la guerra a Ucraïna. Quan mira enrere, què pensa? Com ho veu? Que han sigut 4 anys molt intensos, però també s'ha de dir que han sigut una gran oportunitat per aprendre molt més encara del que és gestionar una administració com la de Sant Pol. Com valora la feina feta durant aquest mandat? La nostra valoració és molt positiva. Vull dir, perquè malgrat les incidències que hem tingut, malgrat les dificultats, creiem que hem fet molta feina, s'han engegat molts projectes, se n'han deixat molts d'encarrilats i, per tant, la valoració és que seguim tenint moltes ganes de continuar fent feina a Sant Pol. Vostès diuen, i llegeixo literalment, que han recuperat el temps perdut durant els governs de la dreta. Què vol dir això? Què han fet? Nosaltres considerem que han recuperat el temps perdut perquè una de les coses que es desprenen de 80 anys de gestió de la dreta ha sigut una pèrdua important de cultura democràtica i això per nosaltres és un tema cabdal. Quan es perd la cultura democràtica es perd l'oportunitat, la consciència de que tots podem participar i tots podem fer poble. Per tant, el repte és important i per nosaltres la participació i recuperar aquesta cultura democràtica és un dels temes cabdals. Ha estat fàcil decidir que volia tornar-se a presentar com a candidata? Ha estat difícil? Ho heu de pensar molt? Ha estat facilíssim. En aquest cas, jo he disfrutat molt d'aquesta oportunitat. Segueixo tenint moltes ganes i crec que podem fer molta feina. I aquí estem. Tenim gent, tenim un bon equip, som una assemblea de més de 22 persones que estan darrere d'un projecte. Un projecte que per nosaltres és un projecte, ambiciós, és un projecte de mirada llarga, però és un projecte fet amb la participació de molta gent. Per tant, entenem que tenim molta feina a fer. Li demano també que faci autocrítica durant aquests 4 anys. Què no ha fet que li agradaria haver fet o que va prometre que faria? Les dificultats han estat vàries. Crec que presentar-te per primera vegada com a grup municipal per nosaltres va ser un gran repte. L'autocrítica crec que haguéssim pogut fer encara molt més, deixar molts més projectes engegats. Però bé, la valoració segueix sent positiva. Per descomptat, hi ha moltes coses que no hem pogut fer. També s'ha de dir que hem estat en un govern de coalició, en un govern de pacte, i això vol dir que no pots anar tot l'enllà que voldries anar. Però això forma part d'aquesta cultura democràtica i penso que és el més saludable, la cultura de pactes, la cultura d'aportar entre tots i des de la discrepància intentar arribar a consensos. Parla de pactes, de coalició, amb aquest acord municipal que van fer amb Esquerra després de les eleccions del 19. Com valoren aquest acord? Ha funcionat? Ha funcionat perquè ha sigut un acord de l'esquerra independentista i per tant això ja és un gran èxit. Abans ho comentàvem, després de 80 anys de govern de dretes, haver tingut l'oportunitat d'estar en un govern d'esquerres ha sigut una oportunitat fantàstica.
Dit això, nosaltres doncs, creiem molt en els governs col·laboratius i això vol dir, altra vegada, tenir molta cultura democràtica. Això vol dir doncs, prendre tota una sèrie de decisions que a vegades la mateixa gestió ho fa difícil, però això no vol dir que no es pugui aconseguir. Ara entrem en les propostes concretes, però si els resultats d'aquest any ho permeten, estarien disposats a tornar a repetir aquesta coalició, aquest acord? Nosaltres creiem que la cultura de pactes és la cultura més saludable democràticament. Per tant, entenem que també en l'escenari actual polític es presenten 6 candidatures. Crec que el més encertat és pensar i que anirem a un nou pacte de govern. Jo crec que això serà el que serà l'escenari i també més saludable per nosaltres. Estan disposats a pactar amb qualsevol dels partits que es presenten? Aviam, nosaltres som una organització de l'esquerra independentista. Per tant, penso que això ho deixa molt clar. Anem a les propostes concretes, a les polítiques concretes. Fa 4 anys, un dels grans temes de conversa de la campanya era l'institut. Ara molt segur que es pregunten en quin punt es troba aquest projecte d'institut-escola. En quina situació està? El projecte d'institut ha rebut o ha patit totes les dificultats que abans esmentaves, les diferents crisis, no deixem d'estar en una nova crisi econòmica. Les dificultats també de negociar amb un departament d'ensenyament ens ha sorprès molt, i ho haig de dir, i els meus companys de govern ho saben, tot i tenir les condicions més favorables, que és tenir una alcaldia, en aquest cas d'Esquerra, i que el departament també estigui ocupat per una conselleria d'Esquerra, creiem que les condicions serien molt més favorables i la relació amb el departament seria més fàcil. Hem tingut totes les dificultats hagudes per haver, vull dir, per tant, en aquest moment, en quin punt ens trobem? En aquest moment ens trobem que estem esperant el darrer informe de supervisió del Departament d'Ensenyament per tal de informar favorablement sobre el darrer projecte. Hi ha hagut moltes esmenes, moltes dificultats, molts canvis. Retards, no? Retards, però això suposa que en breu, esperem, es rebrà l'informe definitiu del Departament d'Ensenyament i això ens permetrà portar a aprovació inicial al projecte i, per tant, iniciar les obres. No estan fetes les obres, però sí que és veritat que també en breu començaran les obres d'urbanització. La data de finalització la tenen ara mateix? La data de finalització és agosarat dit perquè encara hauríem d'haver començat les obres i no s'han començat, per tant és agosarat, però el que sí que podem dir és que un cop s'inicien les obres l'institut en 10 mesos estarà executat. Parlem d'urbanisme, un tema que domina especialment pel càrrec que ha tingut durant aquest mandat. Imaginem-nos el Sant Pol del futur. Des de la CUP proposen pacificar el centre del poble. Com ho volen fer? Com s'ho imaginen? En aquest mandat crec que hem tingut una oportunitat per nosaltres molt positiva, que ha sigut tornar a tirar endavant l'aprovació inicial del Pla d'Ordenació Urbanístic Municipal. En aquest moment està en aprovació inicial i just ara s'inicia la informació pública perquè els veïns i veïnes puguin fer les seves al·legacions, aportacions, millores. I aquest model recupera el consens del 2014, que ja s'havia arribat amb totes les forces polítiques del plenari de l'Ajuntament, i torna a posar sobre la taula un model de municipi contingut a nivell urbanístic. Això vol dir el lema que nosaltres dèiem, el creixement zero, un model de poble amb creixement zero. Creixement zero és un concepte que cal explicar-lo, és creixement natural. Per nosaltres, creixement zero és un model en el que no hi haurà cap desenvolupament urbanístic. És a dir, no hi haurà més cases, més urbanitzacions, ampliar urbanitzacions... Hi haurà les urbanitzacions podran créixer de forma continguda. De fet, s'ha limitat algunes zones d'urbanitzacions, es podrà seguir construint allà on ja estava planificat, però sí que és veritat que no hi haurà cap promoció urbanística que suposi que sigui cap fórmula que hagi de compensar urbanísticament per poder obtenir equipaments i demés. Estem parlant que és un model de poble compacte, és un model de poble que es basa sobretot en
en el que diríem, en un postulat bàsic. Sant Pol té un 53%, només un 53% de residència habitual. Per tant, el que considerem és que Sant Pol ha de créixer, però seguint la tendència de convertir aquesta segona residència en residència habitual. Perquè aquesta és la tendència que hem projectat en aquest pla d'ordenació urbanística. Es preveu que en els propers 15-20 anys la tendència de la població per Sant Pol seria que d'aquest 53% de residència habitual passaríem aproximadament a un 70%. És sota aquesta previsió i aquesta estimació que s'ha treballat per tal de poder proveir i planificar tots els equipaments necessaris per si aquesta tendència es fa realitat. Això vol dir preveure habitatge públic, això vol dir preveure que el poble ha de tenir suficients aparcaments, inclús dissuasoris, perquè si un problema té Sant Pol és la mobilitat interna. I on es farien aquests aparcaments? Perquè molta gent es pregunta on es poden construir nous aparcaments. Els aparcaments estan previstos en el nou pla d'ordenació a la zona de la Sénia, tant en superfície com podria ser en un aparcament soterrat. I també el que també preveu és un nombre important d'aparcaments dissuasoris al llarg de la Nacional 2. Hem tingut l'oportunitat de treballar amb la Generalitat a través del seu projecte de pacificació de la Nacional 2 i per nosaltres hem considerat que aquesta era una gran oportunitat perquè en aquest projecte de pacificació que inclou un carril bici i de més, el que estem preveient i ho estem treballant ara encara amb la Generalitat és que puguin haver-hi aparcaments dissuasoris al llarg de la Nacional. També preveu una rotonda, per exemple, important a l'alçada de la plaça de l'hotel, que ens haurà de permetre, a part de resoldre temes d'aparcament, també resoldre els accessos en el municipi i, per tant, iniciar el que ha de ser un pla de mobilitat interna per pacificar la majoria dels carrers, en aquest cas del centre del poble. Aquí és on volien a parar, no? Potser un dels temes més complexos és la relació entre el centre i el poble i els cotxes i també els vianants, òbviament, i vostès el que plantegen és crear una plataforma única, llegia, no? Des de la Riera fins als 4 cantons. Aquest és un projecte que s'ha de dir que ja estava previst en el mandat anterior amb l'equip de govern anterior. És un projecte que no s'ha pogut tirar endavant en aquest mandat, però que sí que creiem que és prioritari per al proper mandat. Suposa la pacificació des de la Riera fins als 4 cantons i suposa treballar també tot el que seria l'accessibilitat, un pla de voreres en tot el municipi. I creiem que és un pas important per treballar la mobilitat interna que passa per la pacificació, en aquest cas, de tot el centre i passa per reduir el pas de vehicle privat. Parlant de la mobilitat i per tancar aquest bloc, valorim el transport públic que tenim a Sant Pol. Vostè creu que és bo, que és útil per tots els ciutadans, per la gent gran, per exemple, necessiten millores? Crec que a nivell de transport públic el que necessitem és millorar el transport envers els municipis del voltant. Estem parlant que sí que hi ha una línia que ens porta a l'Hospital de Calella i de més, ens porta també a Canet, en el CAP d'urgències, diguéssim, de referència, però això creiem que s'ha de millorar. Creiem també que cal millorar sobretot també el transport nocturn. Crec que els joves tenen dificultats en aquest cas per moure's, ja no sols al llarg de la costa, sinó també amb els municipis de la Vallalta i els municipis de l'interior. I un altre dels grans reptes que penso que hem de posar sobre la taula en el proper mandat és poder desenvolupar un transport urbà que permeti relacionar les urbanitzacions també amb el centre del poble i que a banda permeti millorar també el que seria el transport urbà dintre de Sant Pol. Això ens permetria pacificar el centre del poble, però això, clar, cal anar acompanyant moltes actuacions que s'han d'anar treballant en paral·lel. Hem de millorar el transport, hem d'aconseguir poder tenir aparcaments dissuasoris, hem de poder facilitar l'accessibilitat de les persones dintre del municipi. Per tant, són molts projectes que s'han d'anar treballant al mateix temps.
Una de les crítiques de Junts a la seva acció de govern és que Sant Pol està brut. Diuen que hi ha deixadesa per part de l'Ajuntament pel que fa al manteniment d'alguns espais públics. Què en pensa d'aquestes crítiques? Li pregunto perquè s'ha insistit molt des de l'oposició aquestes últimes setmanes, en campanya, en precampanya, en aquest fet. No deixa de ser els lemes de sempre de la dreta. Vull dir, són els hereus de 80 anys. No? Sempre el Sant Pol està brut i Sant Pol és insegur. Nosaltres, des de govern i des del nostre projecte, podem dir diverses coses. Primera, Sant Pol està brut. Nosaltres no considerem que està brut. Es podria millorar? Sí, sempre es pot millorar, sempre, i s'agraeixen les aportacions. El que passa és que les prioritats són unes altres. Les prioritats no és tenir les jardineres, com jo dic moltes vegades, no és tenir les jardineres en flors, sinó que la gent hi pugui viure. O sigui, no ens serveix de res tenir moltes jardineres i que la gent no es pugui quedar a viure a Sant Pol. Per tant, aquesta, malgrat és importantíssim la neteja viària, i crec que en aquest cas els companys d'Esquerra des de la regidoria de serveis municipals han fet tots els possibles perquè Sant Pol es vegi net, creiem que no és un dels problemes prioritaris. Pel que fa a la seguretat, tampoc. O sigui, Sant Pol disposa dels agents necessaris per sobre de la mitja dels municipis de la mateixa envergadura, i nosaltres tenim un altre model de seguretat. Nosaltres, perquè una persona se senti segura, ha de tenir tota una sèrie de drets que realment complerts, no? Vull dir, ha de poder tenir un habitatge, ha de poder arribar a final de mes, ha de poder pagar els subministraments, quan una persona, i ha de sentir-se segura en el seu municipi. Quan una persona sent que aquests drets estan complerts, doncs és quan una persona se sent segura. Això és el nostre també model de proximitat, que no passa per tenir més agents que vigilin o que patrullin per al carrer. Sí, per descomptat, els agents de policia han de caminar més, però el nostre model de proximitat està sobretot basat en un model de prevenció. Els agents de la policia, els agents de proximitat han de ser persones que puguin preveure quines són les situacions o què és allò que preocupa als comerços, què és allò que preocupa als veïns quan caminen per Sant Pol, i ser també proactius en fer propostes en les polítiques municipals. És un model, en aquest cas, de proximitat molt allunyat del model normatiu, reactiu, que sempre ha tingut la dreta. Per tant, Sant Pol no està brut i Sant Pol no és insegur. De fet, ens ho constaten les dades. Ha obert ja aquí un altre bloc, el de la seguretat. Torno jo a la neteja. Li volia preguntar pel sistema de recollida de residus porta a porta. Ara mateix es fa, diguem-ne, al centre del poble. Vostès, si arribessin a l'Ajuntament ara durant els pròxims 4 anys, es plantegen estendre'l per tot el municipi? És una de les nostres propostes, és una de la nostra proposta, i com ja de fet, ja ho vam portar-ho a aprovació del ple, la nova licitació, però va quedar deserta i ara es tornarà, espero que es podrà tornar a portar. El que plantegem és una ampliació del porta a porta a tot el municipi. Però, a tot el municipi vol dir a la majoria de les urbanitzacions que estan dintre de la trama urbana, estem parlant d'Urbapol, la Marina, Garrofers, combinat amb unes àrees de contenidors en zones més allunyades del municipi, però àrees de contenidors d'accés restringit només per als veïns. Aquest és el model que nosaltres plantegem. Només per als veïns vol dir un sistema de targeta o... Amb sistema de targeta, que també de targeta o qualsevol altre sistema de detecció d'usuaris, però que ens haurà de permetre anar també per anar treballant cap a el que seria el pagament per generació. El que es planteja és un sistema porta a porta que ara d'entrada serà un sistema que facilitarà uns bujols multifracció en els veïns i bujol orgànic, però un cop implantat l'ampliació del porta a porta, el que s'ha d'aconseguir poder implantar un sistema que permeti identificar els usuaris i que permeti identificar també el tipus
tipus de residus que aporten. A partir d'aquí, on volem arribar? Tenim un repte el 2025. A Catalunya s'ha d'aplicar la taxa justa de residus. Això vol dir arribar a una taxa de pagament per generació. Qui menys recicla, més paga. Hi ha diferents modalitats, les estem estudiant i de fet ja tenim una proposta, però això és el repte del 2025. Per tant, estem parlant que aquest 2023 s'haurà d'ampliar el sistema de recollida porta a porta i això ens portarà cap al 2025 a poder treballar i aplicar una taxa justa de residus. Parlant de reptes, les energies renovables, vostès proposen crear una oficina energètica municipal. Què faria aquesta oficina, quin cost tindria, però sobretot quins serien els objectius? L'Oficina Energètica Municipal té sobretot un objectiu, que és acompanyar les persones, els veïns i a les veïnes en la transició vers les energies renovables. Per tant, és assessorar sobre com es poden implantar, com els veïns podran implantar en les seves llars instal·lacions fotovoltaiques que promoguin l'autoconsum. Aquest és un dels objectius. L'altre objectiu molt important és poder treballar des de l'Ajuntament en una proposta de comunitat energètica local que permeti, a partir de la cessió de les teulades públiques amb instal·lació de fotovoltaiques que hem anat fent durant tot aquest mandat, arribar a poder generar un autoconsum primer en els equipaments municipals, però després la generació d'energia sobrant que pugui generar-se es posi a disposició. En primer lloc, de les famílies que a Sant Pol estan patint pobresa energètica i que suposen un gran volum dels ajuts socials que durant aquest mandat s'han donat, però per l'altra banda volem anar una miqueta més enllà. Entenem que la comunitat energètica ha de tenir participació de l'Ajuntament, però ha de tenir també participació dels veïns i veïnes. Com es fa això? Doncs estem treballant un estudi de viabilitat d'aquesta comunitat energètica i el proper mandat cal posar-la sobre la taula i amb participació dels veïns i veïnes establir quin serà el model de governança d'aquesta comunitat energètica. Isabel Llari, hi ha molts temes sobre la taula, entendrà que no els podem tocar tots. Si li sembla, anem entrant ja cap a la ronda final, cap al tram final d'aquesta entrevista. Com sap, la pregunta no li faré jo, sinó la persona que està immediatament abans que vostè en aquell llistat d'entrevistes, que és José Luis Vecino, el candidat dels socialistes. Ens ha enviat aquesta pregunta que ara escoltarà. Molt bé. Hola, Isabel. Un dels problemes més greus que tenim al municipi és la seguretat ciutadana. En el vostre projecte comenteu la necessitat de seguir revisant el sistema de videovigilància en l'espai públic i l'oposició a qualsevol contractació de seguretat privada davant d'una plantilla policial que està en constants canvis. Llavors, com plantegeu la seguretat ciutadana? Tornem a la seguretat, Veiem que és un tema important, no? Treballar sobre la cultura de la por envers la seguretat. Les nostres propostes quines són? Durant aquest mandat hem fet un pla director de la policia de proximitat, hem treballat també un pla de seguretat i, com abans deia, el nostre model és el d'agents de proximitat i comunitària. Això, per descomptat, no passa per contractar vigilància privada, com ja s'havia proposat des de la dreta en governs anteriors, i sobretot aposta per un model de mediació important amb els veïns. Això és un repte, vull dir, el model de proximitat és un repte a tirar endavant, perquè no és el model normatiu de la majoria dels cossos policials. Per tant, què hem d'aconseguir a Sant Pol? No es tracta de tenir més agents, sinó de tenir agents que, si volen venir a treballar a Sant Pol, sàpiguen quin és el model que nosaltres volem tirar endavant i, per tant, siguin agents, candidats, candidates que realment estiguin disposats a treballar per un model de proximitat basat, sobretot, en la prevenció. Això no vol dir que no s'hagi de treballar de forma reactiva quan hi ha, en aquest cas, delictes o hi ha activitats incíviques. Això també està contemplat. Nosaltres no creiem en el sistema de les videocàmeres, això forma part del model normatiu imperant de la policia, Guàrdia Civil, Policia Nacional, tampoc està a l'ordre del model de la policia de Mossos d'Esquadra. Creiem que augmentar les càmeres de vigilància no augmentarà
la nostra percepció de seguretat. Senyor Llari, ens queda un minut. Expliqui als sampolencs i les sampolenques que ens estan escoltant per què l'han de votar a vostè i al seu grup a les eleccions del 28 de maig. Gràcies. Doncs el dia 28 és important que vinguis a votar. La CUP, des del govern, han canviat moltes coses, n'hem acabat molts projectes i n'hem encarrilat molts d'altres. També hem iniciat canvis estructurals i organitzatius a l'Ajuntament que no es poden aturar. I la CUP serà la garantia que això no passi. Serem la garantia de que el POUM arribi a l'aprovació definitiva, que el model de poble que tots hem decidit es desenvolupi. Serem la garantia que l'Institut Escola sigui una realitat. Serem la garantia que les relacions amb les entitats segueixin sent equitatives i no clientelars. Serem la garantia de mantenir els consells sectorials, crear-ne de nous i continuar fent els pressupostos participatius. Serem la garantia de consolidar la policia de proximitat i comunitària. Serem la garantia de continuar la naturalització de les platges i de la riera per mitigar el canvi climàtic. I també serem la garantia d'un ajuntament independentista sense bandera espanyola als nostres equipaments. Serem la garantia, finalment, d'executar el Pla Sant Pol feminista per erradicar les violències masclistes i seguir apostant per la coeducació. Tot això que estem dient ja està engegat, però tenim moltes idees que encara no hem pogut engegar. Com abans deia, crearem una borsa de lloguer social des de l'oficina local d'habitatge. Crearem una comunitat energètica local per lluitar contra la pobresa. També volem crear un transport públic urbà per reduir l'ús del vehicle privat. Executarem el projecte de plataforma única, farem del sindicat i de les antigues escoles equipaments culturals i, en definitiva, treballarem per un model de poble compacte urbanísticament, amb la pacificació de la N2, la millora de la mobilitat dins del poble, la reserva d'equipaments i la urbanització definitiva de zones com el Farell i Roques Blanques. Fa 4 anys ja sabíem què volíem fer i ara sabem millor com fer-ho. A la CUP no ens fan por els reptes. Amb tu continuem transformant Sant Pol. El 28 de maig, vota't. Isabel Llari, moltes gràcies. L'esperem dissabte, dia 20 de maig, a l'embalat del Parc del Litoral amb el debat. Ja tenim moltes ganes. Gràcies. Moltes gràcies i nosaltres ens retrobem demà amb una nova entrevista. Que vagi bé. Entrevista als candidats i candidates a l'alcaldia de Sant Pol de Mar.